زينوا نهار اليوم شحاعد. الرب راه جايلاوي، خصني نصيب له قالب نقول له يبدا باليمنى هكا ندير حسابي. هي مليحة كيما هكا يسلم غير بالزوج باه ندير حسابي انا مليحة نافع. والله ما تحشم حاجة، خطرة زوج خطرة ربعة كي ندير معاه انا. Encara Messi, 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 gol, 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 increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble quina jugada, increïble quina jugada, Messi, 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 però més i més i més, però més, però molt més, però molt més, però molt més.